Amics i amigues, veïns i veïnes lliures de la ciutat de Barcelona, avui, com sempre, al llarg d'aquest darrer any, és un honor i és una enorme responsabilitat poder parlar com l'alcaldessa d'aquesta ciutat tan estimada. Però, a més, en un acte com avui, a part de ser un gran honor i una gran responsabilitat parlar com a alcaldessa i cloure aquest acte, és també una grandíssima emoció. Jo no sé cantar, així que no podré transmetre aquesta emoció amb la bellesa de la melodia que ens cantaven, però sí, intentaré dir unes paraules per cloure aquest acte, on en realitat tot lo important ja ho han dit els que m'han precedit. Ens trobem avui aquí, quatre generacions, ens congreguem, ens apleguem en aquesta plaça, a l'aire lliure, i ens trobem en una plaça que és símbol de resistència ciutadana al cop militar. Avui estem aquí per retre homenatge. Homenatge als homes i les dones dels sindicats, dels partits, de les forces d'ordre públic, dels ateneus, de les cooperatives, que sense disposar d'instrucció militar ni equipament suficient, van aconseguir fer front i aturar el cop militar. Persones anònimes que van convertir la nostra ciutat en un referent internacional de la lluita contra el feixisme i de la construcció del somni igualitari. La Guerra Civil va ser un esdeveniment terrible, sagnant, que mai hauria de tornar a repetir-se ni aquí ni enlloc. Però també va ser l'escenari de molts actes de solidaritat, com per exemple l'acollida del govern basc o de les persones refugiades que fugien dels bombardejos i l'avenç del feixisme a Andalusia. És també aquesta tradició d'acollida, com molt bé recordava abans el Gerardo, la que avui aquí volem honorar declarant Barcelona com a ciutat refugi. Malauradament, aquesta memòria antifeixista i llibertària, que hauria de ser motiu d'absolut orgull de la nostra ciutat, durant masses anys ha estat segrestada. Durant 40 anys, de fet, se'ns va imposar el relat triomfal del bàndol vencedor, mentre continuava la repressió, les execucions i la persecució dels defensors de la llibertat i de la democràcia. Després va arribar la democràcia, però se'ns va imposar l'oblit. El que ha estat, en canvi, una pràctica normal en qualsevol o gairebé qualsevol ciutat europea, l'homenatge a la resistència antifeixista, avui massa sovint continua recordant-se al nostre país gairebé de forma quasi clandestina, alhora que l'Estat espanyol continua sent el segon país del món amb més persones desaparegudes enterrades a fosses comunes després de Cambodja. Vergonya. Sortosament per la salut de la nostra democràcia, la memòria és més resistent, malgrat tot, que l'oblit. I ha estat gràcies al treball que realitzeu les entitats memorialistes, també a la col·laboració d'historiadors i arqueòlegs, i faig un agraïment especial al nostre comissionat de memòria històrica, el Ricard Vinyes, que ens acompanya i que ha estat coordinant aquests actes. És també gràcies al record viu, transmès de generació en generació en les taules familiars. És per això que avui podem tornar a fer-nos nostra la memòria i reivindicar amb tot l'orgull la contribució de la lluita de Barcelona per la llibertat i la justícia. Volem la pau, no l'oblit. Ens ho recordava la Sílvia Oliver a través del poema de Pere IV. Volem la pau, igual que la volia també en Pau Casals, que posava la música al servei d'aquest ideal i deplorava haver viscut en un temps on la llei dels homes era la de matar. Però no volem oblidar. Volem la pau, però no volem oblidar. Volem recordar als homes i a les dones, com la Maria, que no vol que la recordem, que vol ser discreta, però nosaltres la volem recordar i reivindicar i li agraïm moltíssim que avui estigui aquí. Així com tantíssimes altres dones i homes anònims que van lluitar per defensar els nostres drets. Volem recordar tota la resistència contra el feixisme. Volem recordar les brigades internacionals. Volem recordar la Junta de Defensa Passiva que va organitzar la protecció ciutadana enfront als bombardejos antiaeris. Volem recordar la lluita més bonica del món. Volem recordar la lluita on la ciutadania s'organitza per defensar la llibertat. Avui fem un acte aquí de memòria. Un acte de memòria que sempre s'associa, o molt sovint s'associa, en fer també un acte de justícia.
A mi m'agrada pensar també que un acte de memòria com el d'avui no només és un acte de justícia, és un acte d'amor. D'amor entès com reconeixement profund i íntim. Un amor que significa el reconeixement de tots aquells homes i dones que ens han precedit i que han lluitat pels drets i les llibertats de tots, del passat i dels que després havíem de venir. Fem aquest acte d'amor col·lectiu i recordem també unes paraules de la Magna Ginestà que il·lustra la imatge d'aquest acte de memòria, que deia: alguns caurem, altres vindran. Fem aquest acte de memòria, de justícia, d'amor, amb un somriure, amb tota l'afirmació, cridem: visca Barcelona, visca Catalunya i visca la República.